Mon anam amb en Sergi Moyano. Bon vespre, Sergi. Ja és el moment del teu premi, que mos parlis un poquet del premi, perquè tens un parell de cosetes contar-mos, de mogudes que hi ha en joves youtubers, però en podem parlar durant la segona hora, i ara mos centram un poquet en aquest reportatge que vas fer, que va guanyar aquest premi millor reportatge documental, aquest Alberta Jiménez de periodisme i audiovisuals. No és vera? Sí, Conta-mos sí. un poc com és rebre un premi així. Ai, doncs, és molt bonic, no? Perquè, clar, jo sóc un jove estudiant de periodisme, ara vaig a començar segon, i és molt xulo que et donen un premi així. La veritat és que recorde eixa jornada com, no sé, molt bonica, m'emociona, m'amorrone. Conta'm un poquet aquest reportatge, aquest documental, de què parla? Bé, és un reportatge audiovisual de 5 minuts i que està rodat a Auschwitz. Vaig acompanyar un grup d'alumnes de l'Institut de Guadassuar, que és un poble d'allà del País Valencià, i vam visitar el camp de concentració d'Auschwitz i vaig enregistrar algunes entrevistes amb alumnes sobre què els havia paregut el tema, perquè formen part d'un projecte que és Drets Humans, Holocaust i Memòria, que desenvolupa l'Institut de Guadassuar, però que també coopera amb l'Amical de Mauthausen en la xarxa Mai Més, no? I era un poc reflexionar sobre la importància de fer pedagogia, perquè estem veient que totes aquestes coses estan a l'ordre del dia, no? No només així, sinó a nivell europeu. I què fa que un jove com tu has nascut a l'any, ho poden dir? 2000. És nascut a l'any... Ja no soc ni millennial, això no, ja. ja generació com és? In vitro. W. No sé, Era m'acabo d'inventar. X o però Z, crec que és Sí. X o Z. Zeta, creo que és. Sí, com en Creo que Màfica. és Zeta. Sí. Com Val, en Tinder. què du a un jove nascut a l'any 2000, o sigui, de 9 anys, has acabat primer de periodisme, a ficar-te dins d'aquesta moguda? És que la veritat és que el periodisme sempre ha estat en mi, eh? Des Sí. que era molt menudet. He de reconèixer que m'agradaria poder-ho a Twitter, que hi ha un vídeo teu, en 12 o 13 anys, davant Menys. Sí, Antes d'ayer. davant una falla, amb una cosa que pareixia un micròfon, era un micròfon. Era un micròfon que regalava Nesquik. Val. Ah, que bueno. Fent un reportatge, o sigui que lo de reporter tu ja te ve d'enrere. Sí, jo, per exemple, en l'esplai de l'escola jugava, agafava els palets estos que salten els arbres i entrevistava els meus companys del pati i què et sembla això? No sé. Esto es vocacional. Sí, i que com que no m'agradava el futbol, m'escapava del futbet i me n'anava a casa ma tia i me muntava jo allí els meus platós de televisió i agafava el tapó del detergent i l'utilitzava com a micròfon i tot, va. sí. Jo m'ho muntava molt bé. Sí, i feies programes també així com els 5 dies o feies un programa més... 4 hores. Més com aquests... Magazine. Sí, més nocturns. No, més informatiu. Era més M'agradava molt informatiu. Doncs més... No, ho deia perquè jo que sé, com que és valencià, dic que menys si No, feia i a més més, tòmbola. En aquell moment... Claro, bacalao. No, sí, jo anava més cap a tòmbola. Sí. Oh my No, God. allà tenim la síndrome de Julio Tormo, que era un presentador així de les falles i tal, i se'm va pegar alguna cosa. Val. Bé, i a mi conta'm com veies el moment que tu t'agrada tot això, t'agrada el periodisme i decideixes enregistrar aquest documental. Bé, el tema este de la memòria sempre ha estat present, no? Perquè des que era molt menut també el meu iaio m'ha contat històries de la seva infància i crec que és important també que la gent jove s'implique en la recuperació de la memòria democràtica perquè les persones necessitem saber què hem sigut per a saber on volem arribar, no? I bé, no sé, crec que a través del periodisme cal fer també aquesta tasca de recuperar la memòria perquè és una forma de mantindre viva eixa espurna de totes les persones que ens han precedit i que han intentat, algunes, deixar un món millor. Doncs bé, farem una cosa. Mos falten 2 minutets per arribar a les 10. Venen les notícies serioses, en l'informatiu de les 10. Així que te deixo presentar tu, perquè tens una escaleta. Jo sé que hi ha una cantant mallorquina que t'agrada molt. M'agradaria que aquest tema que vàrem preparar perquè sonàs després de la teva entrevista, però com que seràs a la segona hora, el presentis tu. El tema. Sí. Bé, és un tema de Maria del Mar Bonet, que jo sóc fan de pòster de Maria del Mar Bonet, i que es diu Què volen aquesta gent, i que està molt relacionat amb el tema este de la memòria històrica, i que parla de fet d'una història real d'un jove que va assassinar la policia franquista. Doncs així l'escoltam. Tornem després de l'informatiu de les 10.
La ràdio comença fora d'hora, amb Julià Prau, Núria Sosa i Marco Antonio Otero. Les 10, 4 minuts, 30 segons. Ara ja sí, començam aquesta segona hora. Continua la part tècnica de les càmeres na Maria Cerdà i ara ja sí, la part tècnica dels micròfons, en Joan Redó. Bon vespre, Joan, benvingut. Tu també en aquesta segona hora de programa. El que farem és continuar amb aquesta entrevista amb en Sergi Moyano. Sergi, mos estàs contant moltíssimes coses de l'Holocaust, d'aquest documental, d'aquest premi que vas rebre, però també mos agradaria conèixer-te tu com a persona. Ja sabem que eres petit reporter, val? Ja sabem que ets molt actiu a xarxes. Com te poden trobar a les xarxes socials? @Sergi_Moyano. Val. Doncs així, ara ja deixem temps, de totes maneres han compartit i t'han mencionat tant a Twitter com a Instagram i te poden veure, també ho posarem a Facebook. M'has de contar una cosa, perquè tu vens del País Valencià, concretament d'un poble. Sí, de Carcaixent, a la Ribera. Sí, i content de ser de Carcaixent, no és I bo? tant. Escolta'm, jo sé que tu estàs dins una moguda cultural que has juntat, o s'ha juntat un grup de gent que es diuen Valentubers. Sí, Conta'm un poc Eso d'això. que suena como muy guay. muy guay. Sí. Muy guay. Ven, És un projecte de Rosella Espinós, que era una jove universitària, ara acaba la carrera de periodisme, i era un projecte que va sorgir per a classe per intentar informar sobre tota la gent que fa YouTube i que es mou per les xarxes socials en València. I esta revista ella l'ha impulsat i després ens hem sumat més gent. Estem el Sergi Pau i jo mateix a la redacció, i bé, un poc l'objectiu d'esta revista és intentar crear una plataforma per a que la gent que fa YouTube en valencià estiga, d'alguna forma, estiga present també a les xarxes socials. I el canal de YouTube, o cadascú publica un poquet, o Sí, ho junteu cadascú tot? al seu canal de YouTube publica els seus vídeos sobre X temàtiques, ja d'economia, fins i tot de música, de teatre, ja de tot, i nosaltres el que ens encarreguem és d'escriure notícies, fer-los entrevistes, reportatges i publicar-les al web. Val. I si jo faig un canal de YouTube, també puc entrar o no? És que no eres Valentuber. No. Tu series Mallor. Balear Mallortuber. tuber. Sí. Bueno, Sí. Balear tuber. Salvatuber. Selvatuber. Sí, que sona com un festival. En principi és d'àmbit valencià. Val, perfecte. Doncs si creem un canal aquí, llavors podem fer intercanvis i Erasmus d'aquests. Era. Erasmus Tuber. Erasmus Sí, Tuber. Erasmus Tuber. Aquí todo sí. es tuber, fora Bé. de tuber. Sí, bé. Sí. I tu també tens el teu canal de YouTube. Jo no. Com així? No, jo crec que per al YouTube no val. Que... No, ¿Por per què? Jo és que no sé ser tan espontani. Pues lo no está sé. haciendo ahora mismo, chico. Sí. Mira, jo m'he pelat blau per ser youtuber, Claro. Él va en ese camino. com la Belena Gaynor. O sigui, jo vaig per aquí, jo vull ser Sí, sí. youtuber. Sí. El que passa és que som més de la part tècnica. Ja. Exacto. Al final allò important és més que res visibilitzar la gent que fa YouTube, no? Perquè moltes vegades bé, no formen part d'aquestes grans llengües, que no es fa falta fer aquest tipus de plataformes, perquè bé, el fet només que existisca esta plataforma ja és un signe de minorització, però tot i així és un espai comú per a que la gent que fa YouTube en valencià no se senta sola, no? Recomana-mos qualcunes d'aquestes persones que tu seguesquis més i que trobis que digues val la pena seguir-la. Sí, mira, està Miss Tagles, també està Nina Baifer, que fa unes covers molt xules de cançons en valencià. També està la periodista Emma Tomàs, que fa entrevistes a molta gent. I també està, per exemple, Joan Ramon Sánchez, que és economista i que parla al seu canal de YouTube sobre economia. I a Twitter qui mos recomanes de tota aquesta gent? O ja tan sols són els de YouTube, o també, clar, se deu mesclar un poc totes les xarxes. Sí, perquè parlem de YouTube normalment, però també les xarxes socials estan presents. Fins i tot hi ha gent que també no fa YouTube exactament, però a través d'Instagram, sobretot, es mou molt i també fan una tasca important. Me ne recomanes qualcun? A veure, per exemple, està Nerea Sanfe, i bé, tota aquesta gent que vos havia comentat abans també fa. També té presència en Twitter. Interessant, eh? Tota aquesta moguda cultural. Quines coses més fas? Uf. Conta-mos. Bé, de tant en tant publique al periòdic Levante,
També vaig fent algunes cosetes, i també hi ha alguns projectes que m'interessen molt, i intento fer coses, però és que al final no tinc temps per a res. Però també tens un projecte amb un programa de ràdio... Sí, a l'UGI, a la meva universitat, a la Universitat Jaume I de Castelló, a partir de setembre, el mes segurament, presentaré un programa sobre música y derechos humanos. Y podrán venir nosotros también. Nosotros estamos convidando. Nos apuntamos el año que viene ya no hacemos programa porque tendremos que ir a todos los programas que hemos dicho que tendríamos que ir. Caldrà fer un Erasmus també. Nosotros nos convidam a tots els llocs. O sigui, la gent que ve aquí després nosotros nos convidam. Sí. Lo que no sabes es que vamos a ir de verdad. Mem, què hem de fer fins ara? Hem de gravar un videoclip amb els emboirats. Sí, tenemos que ir al programa de 5 dies. De 5 dies, al concurso de la meva... L'agafa'm si pots. És l'agafa'm si pots. No, que está poniendo ya en IB3 John sé més que tu. Grabar una receta de cocina. Grabar una receta de cocina, que esto lo hacemos pronto, ya lo digo. Sí, en Miquel nos va a dir. Nos hemos propuesto dar la vuelta al mundo de invitación en invitación. Sí, la vuelta al mundo en IB3. Però sí, hem d'anar tota aquesta gent. Sí, no, vamos a ir. No, clar. La gente no nos cree, pero... I podrem venir també en el programa. I lo decimos en serio. I tant que sí. I que hem de xerrar de drets humans i música. I música. Val. És per a Bé, parlar sobre la música que ha inspirat la lluita pels drets humans, el feminisme, contra el racisme, bé, diversos temes. Jo he de reconèixer una cosa, i potser me'n penediré d'haver-ho contat aquí. A que nostra Souva està en el carrer de la Noblesa, i té una terrasseta davant. I com que la gent, els estrangers que anaven a veure l'agrupació Aires de Muntanya de Souva, passaven per davant que meva, jo tenia un casset d'aquells que anaven en piles i que posaves play, i jo amb un micròfon feia playback d'en Julio Iglesias, quan tenia 5 o 6 anys. I de fet, me donaven monedes. Escúchame, ¿cómo enterrarse a uno mismo en un programa de radio? No, por Julia Frau. No, a veure. Y de esto no hay testimonios, ni vídeos, ni nada. Claro, porque no había redes sociales, cariño. Escolten, que no hi havia càmeres. És que la música desperta moltes emocions. Sí. No, però a veure, jo ho vaig provar, i llavors n'hi va haver un que ho va provar anys més tard, que ja tenia YouTube, que era en Justin Bieber, i li va anar bé, m'hagués pogut anar bé jo. Pero yo no he visto a Justin Bieber, perdóname, imitando a Julio Iglesias en ningún momento. No, però jo Perdona, porque no se grabó, pero seguro que lo hizo. Sí. Però a veure, jo era ja de màrqueting, jo deia. Quina música poden conèixer els estrangers que venen aquí? Perquè, clar, si he de fer Julio Iglesias. O Rafael. I jo Jurado no m'hi veia molt, encara, i vaig tirar cap a Julio Iglesias. I lo sabes, i lo saben. Sí, però jo ho vaig fer. El que passa és que vaig anar un poc avançat en el temps. Siempre has sido un chico avançado. Sí, això vaig estar 15 anys després. O sigui, aquests colors de pèl, fa 20 anys no me'ls hagués pelat. Igual que aquelles deportives que duquen llumets per anar en els concerts, si els hagués tingudes en els 20 anys dels Julia tiene unas zapatillas con LEDs por debajo que se iluminan en colores. Entonces cuando vamos a los festivales, pues está guay porque si no lo pierdo. Claro. Las luces ahí. Ahí está Julia. Sí, eso o aterriza un avión. Sí, y además te fan un casset, la gente xerra. No, la gente, pero loca. Nos encontramos con chinos o japoneses, no sé qué. Sí, perdonen ustedes que no sé distinguirlos todavía. Me feien vídeos. Pero vídeos así en plan, hola, como si ellos no lo tuvieran en su país. O sea, hola. Ni emoticonos ni nada. Si quieres ligar, cómprate unas zapatillas con LEDs. Exacto. Bueno, no dejamos, como ves, en este programa pasamos del entrevistado y ya. No, contàvem anècdotes. Vinga, hem d'apuntar l'hora per llevar posar-ho dilluns a les xarxes, El fin de año vamos a tener un programa solo dedicado a tomas falsas y puede ser muy grande. Sí. Vinga, van. Seguimos contant, perdona. Sí. Vendrem en el teu programa. Vendremos. De què xerràvem? De les xarxes. Bueno, havíem parlat sobre el programa este. De ràdio? Sí. I què més? I estàvem parlant també sobre xarxes socials, valentubers i tot això. És el primer pic que vens a Mallorca? No, és el segon? És la segona vegada. Perquè la primera va ser quan vaig recollir el premi, però va ser un viatge d'estos que vas i tornes al mateix dia, sí, molt improvisat. I t'ha agradat? Sí. I això? És molt bonic. I a més us he de dir una cosa, s'assembla molt al meu poble i a la meva comarca. Sí? Sí, els verds que hi ha en el paisatge. Sí, aquest color, sí. Hay muchos colores. Ets un romàntic, De banda a banda de la Mediterrània units. Compartim moltes coses, valencians i llencs i tal. Sí, en Tomeu Penyeu cantava, no?
com més amics, més endins... Ah, no, això eren els catalans. Jo mai comprometo i vaig firmar un paper de que no podia cantar en el programa i intent no fer-ho. Només he cantat 2 pis fins ara i duim 9 programes. Eso iba a decir, la compensación no va muy allá, ¿eh? 9-2, sí, bueno, anant bé, m'estic comportant. Sí. Bé, pel que fa al tema de les xarxes socials, volia destacar una coseta, Destaca. I és que... Bé, jo considero que és molt important el fet d'expressar-se com ho és, i si ho parla en català en la seva vida diària, també a les xarxes socials ho ha de fer. Sí. I cal ressenyar que el català és la 8ª llengua del món que més gent utilitza a les xarxes socials. I és un fet més que ressenyable perquè és una llengua que no té estat, excepte Andorra, i que també té una mobilitat important. Interessant, mos apuntarem en això, també ho destacarem. Les 10:15, ara sí, anem en...